misteri continua. Un dels coneixements ocults és l'astrologia. L'astrologia, una ciència mil·lenària, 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 de l'època de Mesopotàmia, potser més abans. A nosaltres ens serveix, no? Perquè avui anem a aplicar l'astrologia a un personatge significatiu de casa nostra, que és el nou president Carles Puigdemont. Aleshores, quan vam estar informats, vam ser informats que era el president de la Generalitat de Catalunya, li vam dir a la nostra astròloga de capçalera, la Maria del Mar Tor, directora de l'Escola de Manuel Casals, li vam dir, carta astral del nostre president. Bona nit, Maria del Mar. Bona nit, Sebastià. Bona nit a tothom. Com? És així o no? Sí, sí que és veritat, eh? Sí que va haver una miqueta d'anècdota. No sé si ho podem explicar o no ho podem explicar. Explica-ho. Doncs vam mirar la carta del president i de seguida que vam saber qui era, doncs ens va faltar temps. Però què passa? Que quan els astròlegs no sabem la data de... sabem la data de naixement, però no sabem l'hora que fem. Aixequem una carta astral a les 12 del migdia, però només interpretem els signes i els planetes. El que en diem és una carta sense hora. Doncs nosaltres vam anar al programa... I vam emetre per RAC1. Per RAC1 el vam emetre. I llavors es veu que algú ho va sentir i ens van trucar... Ens van trucar dient no, que us donem l'hora bona perquè pugueu aixecar la carta. El propi president va dir que allí li faltava l'hora. O sigui que podem dir que tenim una carta amb una bona hora perquè ens l'han donat. Ens van donar la bona hora. Ens van donar la bona hora, doncs, el president. Quan va néixer el president? Mira, el president Carles Puigdemont va néixer el 29 de desembre de l'any 62 i va néixer a les 22:30 i va néixer a Girona. Per qual... Amer, em sembla. Amer, sí. El que passa és que de Girona a Amer, amb astrologia, quasi no es nota. Però si nosaltres volem interpretar, et sembla que anem per feina? No, però volia dir una cosa. A veure, ell és del signe Capricorn. Sí. És terra. És terra. Penseu que Catalunya és Escorpí i Espanya Sagitari, per tant, ho hem de lligar tot, això. Dit això, anem per feina. Aquí la tenim. Aquí tenim la carta del president Carles Puigdemont. El primer que nosaltres ens fixem, sempre que fem una carta, ens hem de ficar amb el signe solar. I com hem dit, signe solar és Capricorn. Què vol dir una persona que signi signe solar Capricorn? Vol dir que és una persona treballadora, realista, impacient. Pensem que quin és el símbol que representa en Capricorn? És una cabra, que és aquella persona que es posa una fita i que a poc ell la va escalant per poder arribar allà on vulgui. Signe solar. Després hem de mirar l'altra cosa que nosaltres hem de mirar, que és molt important, és l'ascendent, perquè un cop nosaltres ja tenim l'hora, ja podem mirar l'ascendent. L'ascendent, ell és ascendent verge. Però què és l'ascendent? Doncs l'ascendent és com ell es mostra. El sol seria la seva essència, la seva manera de funcionar interna, és una persona treballadora, pacient, i hem dit ambiciosa, i la seva manera de mostrar-se cap als altres és verge. Que verge és un signe també de terra, per la qual aquí tota la part de terra queda reforçada. Si anem a mirar i tinguéssim que mirar la distribució, com queden els planetes, veiem aquí que té 4 planetes de terra, vol dir que li domina la terra. Què vol dir això? Vol dir que ens reforça aquest sentit de ser pràctic, realista, treballador i que toca de peus a terra. Què veiem? Un cop hem vist això, veiem que aquest sol, que és la seva essència, és un dels seus punts forts de la carta. Perquè veiem aquí que té ratlles vermelles i ratlles blaves, però el sol, que és ell i que és el punt més important, el que diu el lluminar més important, l'astre més important del nostre sistema solar, és el sol, per tant, és aquest sol. I si nosaltres el mirem, té un sol molt ben aspectat, rebent aspectes molt favorables que l'ajuden amb ell. Quins aspectes són aquests que té? El primer aspecte que veiem que té és aquest sol que té un bon aspecte blau, que el beneficia, que el posa en contacte amb aquests dos planetes que té ell a l'ascendent. Ens ho expliquem a poc a poc. Ell té Plutó i té Urà en el signe de verge a l'ascendent. Què vol dir? Vol dir que ell és una persona que té capacitat de poder fer canvis, perquè Urà és el planeta de canvis, i Plutó té capacitat de fer grans transformacions. Com que tot això, aquests canvis i aquestes transformacions, passen a sobre del signe de verge, el signe de verge és un signe servicial i que té en compte els altres, per qual aquests canvis i aquestes transformacions que ell pot fer, i en aquests moments ara l'estem analitzant a nivell de polític, no estem mirant la seva vida personal, a nivell dels altres, vol dir que tindrà la capacitat de poder fer canvis i transformacions importants tenint en compte els altres. I tot això li afavoreix la seva
el seu jo, la seva imatge, per qual serà, a més, una persona trencadora i una persona empoderat. Aquí té trígonos. Clar, que són aquests trígons blaus que li afavoreixen. Ell afavoreix a Urà i a Plutó amb l'ascendent. Què veiem? Aquest sol, a quina casa està? Està a la casa 4, astrològica. I la casa 4 vol dir que per ell serà molt important la família. Però quan nosaltres ja no estem mirant una carta a nivell personal, sinó que l'estem mirant a nivell col·lectiu, com quan fem astrologia mundial, que ja mirem països i mirem planetes, i aquí l'estem mirant amb ell com a president, la casa 4 fa referència a la nació, per la qual aquest sol, ell posarà el brillo i l'energia també, perquè brilli també la nació, i per tirar endavant la nació, perquè és la casa 4, la nació i la seva família. Ja veiem aquí que ell té capacitat per poder fer canvis i transformacions importants, tenint en compte els altres, i per altra banda rep també un altre aspecte molt positiu amb aquest Júpiter a peixos. Júpiter és el que et porta la ideologia, tots els temes polítics venen regits per Júpiter. I a més aquest Júpiter està a peixos, que és un signe sensible. Això fa que és una persona idealista, que té unes creències i que té unes creències a més elevades. I tot això li ve a parar amb el sol i això fa que ell tingui una imatge de persona que fa canvis, de persona que pot tenir poder i de persona que a més té uns ideals elevats. Persona de força, si és solar. Clar, és una persona que té un sol molt ben posat, a vegades dius, jo tinc un sol capricorn, però igual no tinc tantes ratlles blaves, igual el tenim una miqueta més afligit perquè les ratlles que tinc són vermelles, en aquest cas ell el té molt positiu. Jo vaig sentir una vegada que ell va dir que tant havia, quan havia arribat a la Generalitat com quan havia arribat a ser alcalde de Girona havia sigut una miqueta, doncs, d'una miqueta imprevista. De rebot. De rebot, i això queda molt clar amb aquest Urà Plutó. Vol dir que ell al llarg de la seva vida pot tenir canvis, sí? Transformacions i canvis repentins, però com que els té blau, li porta coses bones a la vida. Si ho tingués vermell, igual li trauria les coses bones de la vida. I bueno, em va fer gràcia perquè quan ho vaig sentir vaig dir, mira, perquè això ho expliquem a les classes i ho vam analitzar. Però quan això és el seu punt fort. Quin altre punt fort? Després també veurem els punts que ell haurà de treballar al llarg d'aquests moments. Quin altre punt fort té? El Mercuri. Mercuri, en una carta natal, ens parla de com comunica una persona. I veiem que ell té un Mercuri a Capricorn. Capricorn, hem dit, que és un signe seriós, ordenat i metòdic, per la qual és una persona que té les idees molt clares i molt clares s'explica, clar i català. Clar i català. Això seria un Plutó aquí. I aquest sentit irònic també és molt capricornià. Aquest sentit irònic que ell ha demostrat també és així. I aquest Mercuri té també una ratlla blava amb un Venus a la casa 3, que vol dir que a més de ser una comunicació clara, concreta i ordenada, a més també és una comunicació agradable i que es fa entenedora i que a més té unes bones maneres de parlar. I aquí aquest Venus està conjunt a Neptú, que vol dir que tota aquesta part que ell demostra aquí per les poesies i per tota aquesta part més sensible ens ve donada per aquest Venus que està amb Neptú, que ens dona aquesta sensibilitat a les coses bones i refinades i culturals i artístiques que ell pugui tenir per la poesia, per la música o per aquelles coses. Però com que tot això a més està a Escorpí, li dona també un magnetisme. Aquest Venus, un Venus és l'atractiu, ell té una comunicació atractiva, però com que a més està a Escorpí, té una comunicació atractiva, però com un sex appeal, li podríem dir amb certa gràcia, que ell pot jugar, a més li dona també una bona psicologia, que ell també pot saber com ha de comunicar i per on arribar les coses. Aquest seria un dels altres punts forts que té el nostre president. Aleshores, clar, us preguntareu, ja ho ha explicat tot molt bé, però què vol dir això? O sigui, com s'aplica la seva influència en Catalunya, la seva relació amb Catalunya? Com afectarà el president Puigdemont a Catalunya? O Catalunya sobre ell? Jo ara acabo una cosa, perquè això ens ajudarà molt a entendre-ho després. Això seria els seus punts forts, tots tenim uns punts forts, però a més hi ha uns punts que són els vermells, que són aquells que ell ha d'aprendre a treballar i que d'alguna manera els seus punts forts ens ajudaran a nosaltres perquè ens representa, però aquells punts dèbils són aquelles coses que hauria de tenir en compte ell en aquests moments. Doncs aquí tenim aquest Plutó i aquest Urà, que estan aquests canvis i aquestes transformacions que estan bé aquí. Veiem aquí que hi ha una ratlla vermella que travessa tota la carta, amb aquest Júpiter que està a l'altre costat. Una oposició? Sí, és una oposició. Aquest Júpiter, amb aquest que està a peixos, a vegades pot tenir uns ideals, si són massa elevats, amb un excés, perquè Júpiter quan està ben posat està molt bé, però quan està en vermell, a vegades és l'exagerat i el que està donat excessos. Un excés de confiança amb poca base perquè està a peixos, pot ser que després ell aquí pateixi i que passi nervis i que d'alguna manera passi grans tensions internes. Per tant, aquí diríem, cuidadet
a l'hora d'animar-nos massa ràpid i de ser més optimistes del compte. Això és el que ell hauria de dir, i tu que tens molta terra, agafa't de la terra abans de llançar-te a fer grans quimeres i grans coses. És aquest punt de prudència. Racional, racional. A ell no li costarà això, perquè ja té molta terra. Però clar, ara el tenim de president. Ell, per exemple, diu, bé, jo vinc aquí a fer un servei i no sé si duraré. Ell mateix no ho té clar. Què passa? Que és de tendències, no dic fugitives, sinó inestabilitat, potser? No seria inestabilitat, sinó que el ser terra i el ser capricorn, d'alguna manera, és aquelles persones que el que vol és les coses a poc a poc. I no diguis el brat fins que estigui ben lligat i que estigui al sac. Menys a vegades aquests impulsos que pot tenir. Com ho podríem veure amb l'astrologia? Aquests planetes que hi ha aquí dintre ens parlen de les seves tendències natals i de les seves actituds i de les seves habilitats. Aquests planetes que hi ha aquí fora són els trànsits que des que ell va néixer, el 62 fins avui, els planetes s'han anat movent. Per la qual cosa, tot això d'aquí ens està dient com evolucionaran les coses, quan s'activen i quan es desactiven les coses. Què veiem aquí? Si nosaltres anéssim a mirar per veure que tu em preguntessis aquí aquest president durarà dos dies o seguirà estant, no? Que diguis aquí, esto serà... A veure què passa, serà inestable o no? Anem a veure. Si nosaltres anem a mirar, hi ha dos punts aquí importants que nosaltres hem fet. Saturn, que és el seu regent, perquè Saturn és el regent de Capricorn, ara l'està transitant en la casa 4, i quan se'ns posi, que veiem aquí que el 2018 es posarà, haurà anat, perquè és lent, tiqui-tiqui-tiqui, es va movent aquí, es posarà a sobre del Sol, li despertarà tot això positiu que té ell. Per la qual el 2018 serà el moment en el qual ell recollirà tots aquests fruits positivament, i és quan ell aquí es guanya el poder per si mateix, no per carambola. Mira, com ens queda poc temps, volem saber coses pràctiques. Hi ha algun punt, algun moment de la seva presidència que influirà sobre Catalunya d'una forma significativa? Sí, quan nosaltres hem fet... Bé, tots aquests punts ens influencien a nosaltres. Sí, però quan? Quin temps? El 2017. Sí, el 2017. Això volem saber, 2017. Que és el moment en el qual nosaltres treballant amb la carta... Nosaltres treballem amb la carta de Catalunya. Quan mirem la carta de Catalunya, treballem amb la carta de l'Estatut de Catalunya, per saber quina carta treballen ells. Doncs aquí veiem un punt molt important, que és el 2017. Nosaltres ja el 2010 ja estàvem dient que Catalunya seria independent. 2017. El 2017. El 2017 es donen diversos factors a la carta de Catalunya. A la carta de Catalunya, Urà, que és el planeta dels canvis, està a la casa 12, del 2006, que és l'any de l'Estatut. En el 2017, aquest Urà, que està a la casa de la casa 12, que és la casa on es gesten les coses, sortirà de la casa 12 i entrarà a la casa 1. Per la qual aquells somnis que s'estaven gestant surten. I com surten? En forma de trencament, que és com es manifesta amb Urà. Trencament amb Espanya. Trencament amb qui? Perquè a l'altre costat, allà on tenim els socis, tenim a Júpiter, per la qual aquí hi ha el primer trencament amb les lleis, les tabertes, i Júpiter és el regent de Sagitari, que és Espanya. 2017. 2017. A més, Plutó, que hem dit que és el planeta del poder, el 2017 estarà tocant a la part alta, que és la part de la cúspide de la carta de Catalunya, que és el moment amb el qual Catalunya ja tindrà el poder, pot tenir el poder per si mateixa, perquè a la casa 10 d'un país és on tenim els governants. I si tenim a Plutó, tindrem els propis governants. A més, rebem, no només aquests són els punts més importants, hi ha altres aspectes que ens estan reforçant tot això. Aleshores, podem dir, segons l'astrologia, que a partir del 2017 hi haurà un trencament i estarem reforçats, oi?, per la força del nostre president i de la Generalitat. Podríem dir que el 2017 és, com jo sempre faig el mateix exemple, és com el 2017 ens donen les claus del pis. Seria el primer trencament, no? I fins al 2019-20 l'estarem amoblant el pis i estarem acabant d'arreglar Catalunya. Sí, altres estudis també demostren o diuen o semblen detectar que cap al 2020 està la cosa ja totalment caixa o faixa. I aquí, en aquest cas, veiem que el president Puigdemont estarà en aquests moments i en el 2018 és quan ell, jo què sé, perquè se'ns ajunta que a més ell, que és d'idees conservadores, tenim, perquè té a la casa de les ideologies, tenim a Taura, i Taura és més aviat conservador, en el 2018 li entra Urà i serà d'una manera més progressista, amb unes idees més noves, i aquí és aquest canvi que hi ha amb el qual ell ja és valorat per la seva feina amb què hagi fet. Molt bé, Maria del Mar, t'has explicat molt bé, com sempre. Ja ho sabeu, tenim un president amb una carta astral positiva per ell i per Catalunya. Esperem que es compleixi, d'acord? Segur que sí. Gràcies.